Aquest acte està dividit en dos blocs. Un primer bloc d'una durada aproximadament d'uns 40 minuts, dic que aproximadament perquè això es podrà saber al 100%, en el qual, els representants dels diferents partits i organitzacions polítiques parlaran de temes d'interès més aviat social, com ara l'ensenyament, la sanitat, els serveis socials o la pobresa, no? Immediatament després de la intervenció dels representants polítics hi haurà la intervenció dels representants veïnals de les entitats cíviques i veïnals, doncs, que vulguin fer preguntes amb aquests representants polítics. La segona part de l'acte, del debat, estarà dedicat sobretot a temes de participació, cultura, urbanisme, qüestions econòmiques, i també el format és molt semblant, doncs, parlant als representants polítics i immediatament als representants de les organitzacions veïnals i cíviques, i després immediatament als ciutadans i les ciutadanes, perquè m'imagino que us empiparíeu molt marxar d'aquí amb el temps just havent de preguntar les coses a correcuita. O sigui, procurarem, i jo me'n faig responsable, que hi hagi prou temps perquè podeu intervenir. L'ordre d'intervencions s'ha fet per sorteig, de manera que el primer a intervenir serà el que està a l'extrem de tot de la meva esquerra, que és el Benito Rodríguez, és el representant de Ciutadans. A continuació, el Joan Ramon Riera, representant del Partit dels Socialistes de Catalunya. La tercera, la Trini Capdevila, representant d'Esquerra Republicana de Catalunya. El quart, al meu costat, el Javier Milleres, representant del Partit Popular Català. A la meva dreta, el Roger Bujons, de la candidatura d'Unitat Popular. Després, el Gerard... Gerard Ardanul, no? El Gerard Ardanul, de Convergència i Unió. Això que me'ls he pres de memòria, però al final hi ha algun moment que l'Alzheimer fa una mala passada. I finalment, el Francesc Bagrinyà, de Barcelona en Comú. Per tant, el primer que parla és el Benito Rodríguez, representant de Ciutadans, és advocat, està especialitzat en immigració i ha intervingut en l'elaboració del programa electoral municipal del seu partit, de Ciutadans. Vinga, Benito, com vulguis. Hola, bona tarda. Moltes gràcies, Gibert, gràcies als assistents i especialment a l'Associació de Veïns per convidar-nos. Intentaré ser molt breu perquè, 107 com som, si ens allarguem un minut, això es faria insuportable. Des de Ciutadans, nosaltres pensem que l'Ajuntament ha d'estar al servei dels ciutadans i que els serveis socials són una eina molt important per garantir la protecció i la prevenció de la marginació i per ajudar a les persones que estiguin més desafavorides. Nosaltres pensem que aquesta crisi ha creat moltes situacions de necessitat i moltes desigualtats i que és necessari que l'Ajuntament actuï de forma proactiva i que es desenvolupi una política social cara als ciutadans. Concretant en el barri, nosaltres pensem que aquest barri té un problema d'un cert envelliment de la població i el que plantegem és fomentar el lloguer social, fer acords amb entitats bancàries per treure el parc de vivendes que actualment tenen a la seva propietat per un lloguer social, per afavorir que s'incorpori més jovent al barri i que alhora aquestes persones també plantegem fer unes ajudes a la dependència a través de la reducció de temps d'espera, de la introducció de noves tecnologies i del recolzament als professionals i de l'aplicació real de la llei de dependència. Respecte a coses també concretes del barri, perquè ens ha demanat l'Associació de Veïns que concretem molt en el barri,
Nosaltres plantegem que és molt important que els partits polítics col·laborem amb les associacions de veïns i amb les associacions que participen en la vida associativa del barri. En aquest sentit, recolzem totalment la idea de que el local de la ONCE, l'antic local de la ONCE, sigui un hotel d'entitats on es desenvolupin una activitat associativa de cara a aquest barri, al barri de Sant Antoni, i pensem, per acabar, respecte als altres temes que ens han plantejat, que són educació, doncs entenem que s'ha de seguir endavant amb l'Institut Viladomat, que és una bona notícia, que s'hagi obert, que pensem que hauríem d'anar més ràpid les obres, que no pensem que obrir en barracons sigui una bona idea, i també plantegem que és molt necessari l'obertura de l'escola Bressol. I per acabar, també us diria que respecte al tema de la sanitat, recolzem totalment la lluita que s'està duent a terme al centre de Manso, perquè pensem que la sanitat pública és quelcom que s'ha de defensar i que no podem permetre que unes presumptes retallades conculquin els drets dels ciutadans. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Benito. I ara té la paraula el Joan Ramon Riera, representant del Partit dels Socialistes de Catalunya, al districte de l'Eixample. Moltes gràcies, Llibert, i moltes gràcies a tots vosaltres, veïns i veïnes, de ser aquí. Vull dir, el fet que hi hagi gent dreta al final, doncs vol dir que la política interessa i que encara som molts els que creiem que la política és motor de canvi i pot servir per transformar la societat. Jo, si em permeteu, cenyint-me en el bloc, però començaré una mica pel final, demanant el vot. Jo crec que votar l'opció del Partit dels Socialistes de Catalunya és una opció que fa una aposta per l'ocupació, una aposta per l'ocupació també en el barri de Sant Antoni. No podem permetre que la taxa d'atur en aquest barri doncs sigui la mitjana europea quan som un dels barris més dinàmics, hauria d'estar molt per sota. Hem d'eliminar la retallada de 20 milions d'euros que es va fer en polítiques d'ocupació des de Barcelona Activa l'any 2012 i que va fer el govern de Convergència del Trias, tot just quan portava el governant, i cal dedicar 20 milions d'euros a polítiques d'ocupació també al barri de Sant Antoni. A nivell de serveis socials, doncs mireu, jo crec que és un fet que en el govern actual el tema de serveis socials no li ha interessat. No li ha interessat fins al punt de que el model vigent avui de serveis socials és encara el que vàrem dissenyar nosaltres des del govern, juntament amb Iniciativa per Catalunya, ara Barcelona en Comú. I tot i això, és un fet que serveis socials no dona l'abast. No dona l'abast fins al punt doncs, de que, i aquest barri és un molt bon exemple, el teixit veïnal s'ha hagut d'organitzar muntant xarxes d'ajuda mútua i bancs de suport i recollides i recaptes d'aliments, perquè veritablement des dels serveis públics no s'està donant el servei als més necessitats i als més desfavorits. De la mateixa manera que el sistema educatiu cura, que el sistema educatiu educa, que el sistema sanitari cura, hem d'aconseguir uns serveis socials que veritablement generin segones oportunitats, en comptes de cronificar el risc d'exclusió. Pel que fa a la salut, una proposta ben senzilla. Hem de fer que el cap de Manso tingui els recursos que mereix. Hem de fer que el cap de Manso, que els professionals del cap de Manso puguin fer totes les proves diagnòstiques en el moment que calen i les que facin falta per poder diagnosticar correctament. No s'hi valen llistes d'espera, no s'hi valen anar allargant, no?, i guanyant temps. Jo recordo el 2006 que vàrem 2006-2007, que es va inaugurar una unitat de pediatria absolutament fantàstica, que realment prestava un molt bon servei al barri. Les retallades avui han fet que molts veïns del barri de Sant Antoni hagin optat per la mútua, perquè la unitat de pediatria del cap de Manso doncs, ja no és el servei sanitari que era el 2006-2007. I per acabar, qüestió d'educació. Doncs vàrem fer un acord precisament tots just fa uns mesos des de l'oposició per impulsar la nova escola Bressol, una nova escola Bressol
aquí al barri de Sant Antoni. Cal una nova escola bressol a l'interior d'Illa Tres Tombs, calen ara no, 60 o 80 places noves d'escola bressol i segurament en caldrien més, perquè per la densitat de població que hi ha en aquest barri, una sola escola bressol és francament poc. I jo gairebé diria que ho deixaria aquí. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Joan Ramon. A continuació, Trini Capdevila, representant d'Esquerra Republicana de Catalunya, portaveu, crec, al districte de l'Eixample. Bé, doncs, en primer lloc, agrair la vostra assistència. Jo estic amb el que deia el Joan Ramon. És important que hi hagi gent escoltant el que diem aquests que ens volem dedicar a fer política. Per part meva i des d'Esquerra Republicana volem arribar a l'Ajuntament i volem arribar a tenir l'alcaldia de l'Ajuntament, doncs per fer, primer que res, una Barcelona socialment més justa, una Barcelona que es converteixi en la capital de la República, de la propera República Catalana, i una ciutat transparent i neta de corrupció. Nosaltres, Esquerra Republicana de Catalunya, som un partit que tenim 84 anys d'història, que des de la transició hem governat amb molts pobles de Catalunya, amb moltíssims pobles de Catalunya, i que, com diu el nostre cap de llista, potser en alguna ocasió hem posat una mica la pota i hem fet alguna cosa que no l'hem sabut fer prou bé, però el que no hem fet mai és posar la mà a la caixa. Som un partit net, no tenim cap càrrec electe que hagi tingut cap tema de corrupció. I això jo crec que aquí i jo avui ho vull reivindicar, perquè a mi francament, jo que m'he dedicat bona part de la meva vida, exactament 35 anys de la meva vida, treballant al moviment veïnal per intentar fer un barri, en aquest cas el meu barri, el de l'Esquerra de l'Eixample, millor per millorar la qualitat de vida dels ciutadans i ciutadanes del meu barri, em sap molt greu, ara que des de fa 6 anys, com deia el presentador, em dedico a la política perquè sóc consellera de districte per Esquerra Republicana, a mi em sap molt greu quan la gent diu doncs tots els polítics són iguals, tots els polítics són uns xoriços. Jo, des d'Esquerra Republicana, vull reivindicar que la majoria de polítics són gent honesta i que entre aquesta majoria de polítics la gent d'Esquerra Republicana són gent honesta. Pel que fa al primer bloc, i sense ànim d'enrotllar-me massa, que ja els que em coneixeu sabeu que hi tinc una certa facilitat, des del punt de vista social començaríem per nosaltres com a republicans entenem que el principal és tenir els ciutadans i ciutadanes amb una bona educació. Per tant, nosaltres estem per l'educació de qualitat i pública. Pel que fa al barri de Sant Antoni, efectivament una escola bressol és molt poca cosa. Nosaltres estem per aquest període, com a mínim aquest període dels propers 4 anys, obrir-ne una en l'interior d'Illa Tres Tombs i amb possibilitat d'obrir una segona escola bressol. Entenem que l'escola bressol va estretament lligada a que les dones puguin treballar i tinguin un lloc on deixar les criatures. Per tant, que l'escola bressol és prioritària. També alegrar-nos-en de que finalment l'Institut Viladomat, encara que sigui de forma precària, comenci el mes de setembre amb barracots, però que iniciï doncs el camí cap a l'institut que ha de ser definitiu, que ha d'anar a l'interior d'Illes Germanetes, que encara que efectivament no és del barri de Sant Antoni, però està molt proper. Pel que fa a la sanitat pública, naturalment, de qualitat i pública, nosaltres estem totalment d'acord amb que el cap de Manso és un cap. Jo sóc usuària del cap de Manso, tot i que no visc al barri, visc a la dreta de l'Eixample, la majoria de proves me les fan sempre a Manso. Jo penso que és un cap que ha funcionat sempre molt bé amb grans professionals i que nosaltres estem perquè es mantingui, que tingui el pressupost que hagi de tenir, perquè en cap moment hagi de tancar i que tot es continuï fent com s'ha fet fins ara. Des del punt de vista professional, perfecte.
També volia parlar d'un dels temes que afecten més no solament al barri de Sant Antoni, sinó a tota la ciutat, que és la prioritat de la gent, tenir feina. No podem estar en una ciutat on hi ha un tant per cent, un 17% de la gent que pot treballar a l'atur i un 50% de joves a l'atur. Això, els que estiguem a l'Ajuntament de Barcelona, ho hem d'intentar i hem d'intentar de totes posar fre. Entenem també que s'ha de potenciar Barcelona Activa, perquè s'ha demostrat que Barcelona Activa és un punt de referència per aquells emprenedors que volen muntar un negoci o per la gent que troba feina. Per tant, nosaltres estem amb que Barcelona Activa s'hi ha de donar prioritat. Ja he dit abans que tinc un cert propensió a enrotllar-me. Bé, a mi em queden moltes coses per dir del barri de Sant Antoni. Acabo dient una, que per nosaltres, des d'Esquerra Republicana, una de les coses més importants que hem de fer més ràpidament és intentar acabar el mercat, intentar fer els esforços més grans per intentar acabar el mercat en el darrer trimestre de l'any 2016, de l'any que ve, perquè això afavorirà tot el comerç de proximitat del voltant del mercat, que efectivament ha estat passant una llarga agonia amb aquests 5 anys llargs d'obres. Després, en el segon torn, ja parlarem més. Perdoneu si m'he passat una miqueta, gràcies. Gràcies, Trini. Ara el Xavier Mulleres del Partit Popular Català, que és portaveu adjunt del seu partit a l'Ajuntament de Barcelona. Sí, hola, bona tarda. Gràcies primer per haver vingut aquí a escoltar-nos en aquesta tarda d'avui, una tarda que ha canviat una mica el temps, esperem que aguanti com a mínim fins a les 9 i podem acabar bé aquesta taula rodona. Bé, jo crec que el principal problema segurament de Sant Antoni, com el de Barcelona, segurament deu ser l'atur, no? L'atur és el principal problema que tenim actualment, és un problema que afecta a Barcelona, per exemple, a 100.000 persones, hi ha 100.000 aturats a Barcelona, i és un problema que encara és més greu si pensem en que una bona part d'aquestes persones, també a Sant Antoni, gairebé la meitat, per exemple, són aturats més grans de 45 anys. I també hi ha unes 50.000 persones que porten més d'un any a l'atur. Per tant, és un problema l'atur, però és un problema més gran al qual hem de dirigir-nos també a tota aquesta gent que porta més d'un any a l'atur i a tota aquesta gent que, doncs, de més de 45 anys, que compta i compta molt i pot aportar molt a la societat i que, en canvi, doncs, no se li dona aquesta segona oportunitat que se li hauria de donar a la nostra ciutat. Per això nosaltres defensem com a primera prioritat des de l'Ajuntament aquesta lluita contra l'atur i donar aquestes segones i terceres oportunitats a tota aquesta gent que, per alguna raó, doncs, la vida li ha donat l'esquena i, malauradament, doncs, han quedat a l'atur i no poden o no se'ls dona aquesta segona oportunitat. En aquest sentit, crec que seria molt important, primer, lluitar contra aquest problema. I després, també, com a problemes derivats de tot això, doncs, tenim els problemes que ara comentarem de la sanitat, de l'educació i social. A nivell de sanitat ja s'ha comentat aquí. Tenim el problema del cap de manso a Sant Antoni. És un problema que malauradament s'ha anat intensificant durant aquests últims temps i que nosaltres també defensem, doncs, que se li donin tant més recursos dels que ara se li donen. Creiem que és una qüestió de prioritats, creiem que s'ha de prioritzar i s'ha de prioritzar en lloc de gastar-se els diners en altres coses, doncs es podrien dedicar també a la sanitat i en concret a Barcelona, ja que a Barcelona també patim un dèficit inversor, sobretot de la Generalitat, i un dèficit de despesa en quant a el que seria els serveis públics com la sanitat i l'educació. S'han fet moltes coses importants des de Sant Antoni. Hi ha unes entitats i una societat civil dintre de Sant Antoni molt viva. Per exemple, tenim l'associació Veí a Veí, una associació, doncs, que ha ajudat en gran mesura a repartir aliments, a fer de menjador social i a repartir també aliments entre la gent més necessitada. Doncs aquesta gent que ajuda els altres també se'ls ha d'ajudar des de l'administració i no posar-li traves i, per exemple, doncs, se'ls hauria de donar un local, se'ls hauria de facilitar un local que ara per ara no tenen. En quant a equipaments de barri, jo crec que coincidim bastant tots els aquí presents. És important
que pugui haver-hi una nova escola bressol. Va ser molt important l'obertura dels Tres Tombs, però creiem que seria necessari una altra escola bressol, i degut també a l'avançada edat de la gent també que viu a Sant Antoni, seria important un casal de gent gran i també una residència de tercera edat, perquè tota la gent que quan envelleix doncs no s'hagi d'anar del barri, sinó que pugui envellir també en aquest barri, que des de l'administració se li faciliti envellir en el barri en el qual ha transcorregut la seva vida. Aquí al costat tenim l'edifici de la 11, que anirà a l'escola d'adults de Pere Calders, però que també creiem que és important que acollegi equipaments de barri. Ara mateix està en obres, esperem que s'enllesteixin el més aviat possible i que d'alguna manera doncs, com més aviat, com més intensifiquin les obres en aquest edifici, més ràpid podria ser el servei que donés al barri. Estem a l'Avinguda Mistral, aquí també molta gent s'ha queixat i ha demanat que hi hagi espai d'esbarjo per a gossos. Nosaltres creiem que hem de buscar un espai per a gossos també aquí a l'Avinguda Mistral, perquè tinguin un espai d'esbarjo. És molt gran l'Avinguda Mistral, nosaltres la podem contemplar ara, i creiem que és important que es puguin adaptar aquests espais per a gossos, dels que fan molta falta a tota la ciutat, i és veritat, i a l'Eixample, però que aquí tindríem un bon lloc per trobar-ho, i creiem que seria important. I per últim, doncs, parlar també del que s'ha comentat, el Mercat de Sant Antoni. Des del Grup Popular, aquests 4 anys, hem tingut un protagonisme especial, perquè afortunadament doncs, els barcelonins fa 4 anys ens van donar un protagonisme en capacitat de decisió a l'Ajuntament de Barcelona. Nosaltres aquests 4 anys a l'Ajuntament ho hem intentat posar aquest protagonisme al servei de les inversions de Barcelona i al servei de desbloquejar temes que quedaven pendents a Barcelona. Un d'aquests temes que hem ajudat des del Grup Popular a desbloquejar va ser la inversió al Mercat de Sant Antoni. S'havia quedat bloquejada per un problema polític i nosaltres vam posar els nostres vots perquè això doncs, es tornés a començar les obres el més aviat possible. Creiem que s'han d'acabar, és veritat que s'han endarrerit molt per qüestions que ja tots sapigueu, doncs, de totes les obres, de totes les restes que s'han trobat i qüestions que han fet endarrerir les obres, però és un pulmó del barri bàsic. Pel comerç, pel barri, és fonamental doncs, aquest cor que batega, que és el Mercat de Sant Antoni, i que hauria també, creiem nosaltres, que finalitzar el més aviat possible. Amb això acabaria aquest primer torn, parlant una mica de, bueno, com us he comentat, dels equipaments que feien falta en el barri. Gràcies. Vale. Moltes gràcies, Xavier. Ara té la paraula el Roger Bujons, que és candidat a conseller de l'Eixample, per la llista de la CUP. El micro, no? Sí, perquè penso que la cosa està una mica... Bé, hola a tots i totes. Com comentava el Llibert, en primer lloc, moltes gràcies per haver-nos convidat des de Fem Sant Antoni a aquest debat. Dir-vos que la CUP és una organització assembleària, independentista, de base anticapitalista. És la segona vegada que ens presentem a les eleccions municipals. La primera vam quedar una mica lluny d'entrar, però vaja, durant aquests 4 anys han passat moltes coses, hem entrat al Parlament, hem sigut una mica més coneguts i conegudes, i sobretot durant aquests 4 anys hem provat doncs, de seguir fent feina de formigueta al barri, en diferents lluites, i també començar-nos a acostar una mica a com funciona tot aquest entramat institucional. No? Segurament l'Ajuntament de Barcelona és el menys ajuntament de tots els ajuntaments de Catalunya, tot i que nosaltres sempre hem fet un treball de base local i municipalista, i en el cas de l'Eixample del districte és un petit ajuntament depressiu, és el petit ajuntament més gran dels diferents districtes que tenim a la ciutat. No? Per tant, per el parell d'assemblees de militància que tenim repartides a l'Eixample, doncs és un repte considerable provar d'entrar al districte de l'Eixample. Dit això, sobre el bloc dels drets socials, nosaltres, de fet, un dels motius perquè ens acabem presentant, ens organitzem, creem la CUP i ens participem a les eleccions, en aquest cas doncs, és que considerem
que el nostre projecte ve, ens presentem com una alternativa diferenciada a la resta de formacions polítiques, en tant que nosaltres considerem que aquesta és la Barcelona de les desigualtats. La Barcelona que fossin els que fossin els partits que durant aquests anys s'hagin presentat i governat a la ciutat sota uns o altres noms, han cronificat unes xifres de pobresa els últims 30 anys que van d'entre el 16 i el 20% de la població, independentment de qui manés, i que fins i tot aquests anys de govern de Convergència no ha tingut grans diferències en les línies generals dels antics governs tripartits sota formes vàries. En aquest aspecte nosaltres creiem que aquest és un problema que no s'arregla simplement en pedaços i en petites qüestions, sinó que és gairebé estructural, d'una ciutat que s'ha construït doncs, a cop de gran esdeveniment i on segurament els despatxos del poder polític no s'han pres les decisions que calia prendre al seu moment, sinó que s'ha cedit a la iniciativa privada la governança de moltes decisions de la ciutat. A partir d'aquí, el que us deia, no? Hem assumit com a pròpia que hi hagi un 15 o un 20% de la població de la nostra ciutat que visqui en situació de pobresa. Hem assumit unes xifres escandaloses d'atur que, com comentaven anteriorment, afecten en bona part, a més, a tant aturats de llarga durada de gent gran, però també a la gent jove de la ciutat, amb les hipoteques que això suposa. Estem assumint viure en una ciutat que ha arribat a practicar una quinzena de desnonaments diaris, poder no Sant Antoni, però sí en altres llocs de la nostra ciutat, i ho assumim com a normal. I com també s'apuntava, hem estat assumint una ciutat on que apareguin iniciatives com les de veí-veí o els menjadors socials, és una cosa doncs, que fins i tot impulsem i trobem amb normalitat quan considerem que és l'Ajuntament i les formacions polítiques que formen part de l'Ajuntament i les seves institucions les que solucionin aquestes qüestions. No? A partir d'aquí podríem parlar sobre drets socials, afectat evidentment tots aquests processos a la sanitat, tot el procés de retallades i fins i tot de privatitzacions. En el cas que ens ocupa l'Eixample, fem i voldrem fer especial esment en tot el procés de constitució del Consorci de l'Hospital Clínic. També ens defensa, ens preocupa els serveis que pugui seguir tenint el cap de Manso, també serà una lluita cabdal, i també en l'àmbit de l'educació doncs, ens observem amb preocupació no? doncs, com aquest any que ve ara s'han tornat a apuntar moltes més persones, crec que eren 372 famílies han demanat escolaritzar els seus fills a l'escola pública a nivell de P3 i només s'han ofert 300 places a nivell públic. No? Per tant, hem construït es construirà ara un nou institut a Viladomat llarguíssimament reclamat, perquè de fet aquest era un compromís de molts anys enrere, però així tot això segueix sent insuficient. Per tant, apostem per més escoles. El barri de Sant Antoni segueix sense tenir un institut, amb 40.000 habitants seguim sense tenir un institut públic en aquest barri, el que es deia una sola escola bressol i un CEIP, no? Un centre d'educació. Per tant, considerem que calen més i millors equipaments. En aquest aspecte, la CUP al programa està portant, o estem popularitzant una mica la reivindicació aquesta del pa, sostre i llibertats, que segurament doncs, de tot el model més ideològic serien aquestes reivindicacions. Nosaltres ens presentem per garantir que totes les famílies tinguin accés a l'habitatge, tinguin accés a puguin mirar accedir a un lloc de treball i tinguin accés doncs, a tenir una cobertura sanitària, una cobertura educativa i també a acabar amb la malnutrició o amb els problemes de fam que hi ha en aquesta ciutat i també en el cas doncs, de les escoles. Dit això, algunes mesures doncs, urgents podrien ser a nivell social, doncs, podríem anar seria molt dispers, però el tancament dels centres d'internament, la derogació de l'ordenança del civisme, també podríem parlar doncs, del forçar a expropiar temporalment els pisos tancats, fer treure els pisos que s'ha quedat la Sareb perquè la gent tingui accés a habitatge i d'altres mesures d'acció doncs, més frontal. A partir d'aquí, això, ja hi haurà més pel següent bloc. Sí, em sentiu. Té la paraula el Gerard Ardanui, de Convergència i Unió, i que és alhora regidor del districte. Bé, gràcies, bona tarda a tots i a totes. Agraït a l'Associació de Veïns i per la invitació. Content d'estar aquí. A l'hora de doncs, agrair a tots els assistents doncs, el dedicar unes hores o una estona del seu temps per poder escoltar, contrastar, preguntar respecte a tot allò que considerin respecte als diversos programes electorals de les llistes que avui aquí ens presentem. No?
Home, jo voldria començar amb la idea que ja s'ha expressat. És difícil parlar quan parles cap al final perquè s'ha dit moltes coses, no? Però voldria insistir en un element que més enllà de simbòlic és també clau amb el barri de Sant Antoni, no només en l'econòmic sinó també amb el que seria el dinamisme social, que és l'obra del mercat, no? El mercat de Sant Antoni representa el símbol del mateix barri i per tant el compromís no només de l'equip que fins ara ha governat el districte sinó també de totes les altres forces. Hem portat un procés durant molts anys de col·laboració amb tothom, de complicitat per aquesta obra tirar endavant, i aquests propers 2 anys seran claus per finalitzar definitivament aquesta obra. Un mercat que serà diferent fins i tot el que havíem dissenyat i projectat fa 3 anys, fa 4 anys, i per tant un mercat que tindrà, degut a les troballes que s'hi han fet, doncs un atractiu també especial que reforçarà aquest simbolisme, no? Un altre element que jo destacaria com a icònic però important també. Què hem fet i què s'ha fet en l'entorn de Calàbria 66? Un equipament que nosaltres havíem defensat sempre, i molt del teixit associatiu i veïnal d'aquest barri i de diversos grups polítics d'aquest barri, d'aquest districte, havíem defensat que havia de ser un equipament, bueno, que havia de ser un equipament que tingués una triple visió: visió de servei públic, visió també de proximitat a les entitats i a les associacions de Sant Antoni, amb aquesta visió també de teixir identitats i de treballar socialment en el barri. Aquest és un barri, ja s'ha dit, on segurament tenim una intensitat de teixit veïnal molt rellevant i per tant un espai per poder desenvolupar quelcom diferent. Crec que el plantejament ha estat correcte, les obres han evolucionat de manera adequada, estem a punt, no? Al setembre, doncs, amb una part que estem treballant amb teixit veïnal i teixit social, un trasllat llargament volgut per alguns, per altres demanaven un tancament. Jo recordo un debat semblant al que tenim avui fa 5 anys o fa 4 anys, on una força que governava en aquell moment, el PSC, demanava que es tancaria l'escola d'adults i es traslladaria a l'escola industrial. Nosaltres vam demanar i vam dir clarament que havíem de buscar una ubicació digna i potenciar l'escola d'adults com un element important. L'escola d'adults tindrà un espai dins de Calàbria 66 de manera molt important, donarà el servei social i educatiu que en l'edat adulta doncs necessita aquest barri. És veritat, no tenim institut, però tenim una escola d'adults molt potent i que ho serà molt més a les noves instal·lacions. Institut Viladomat, certament serà un institut que donarà servei a la gent que demana pública en el barri de Sant Antoni per proximitat. Serà un institut que donarà servei a la zona Esquerra de l'Eixample, que és Esquerra de l'Eixample i Sant Antoni, un institut de 3 línies que començarà a funcionar el 15 de setembre amb provisionals, amb barracots, i que amb 2 cursos estarà ja construït i esperem que ens servei a la illa de Germanetes. Per altra banda, com s'ha dit també, doncs, la construcció de l'escola Bressol Tres Tombs, com una ampliació d'un voltant d'un centenar de places en l'entorn, que ja tenim una escola Bressol Tres Tombs, en hi haurà una ampliació d'aquest sentit pactada amb el Partit Socialista de Catalunya en els pressupostos. Igualtat, serveis socials. Nosaltres considerem, i hem considerat sempre, que l'acció social de les entitats és molt rellevant i que l'administració pública té l'obligació de prestar servei social i té també la necessitat de col·laboració amb el teixit social. Si no, no entendríem aquesta visió de construir plegats la realitat. Sant Antoni segurament és el barri on aquesta col·laboració pot ser més efectiva i més potent, no? Per tant, aquí seguirem impulsant tot allò que significa les taules de col·laboració, administració pública, entitats socials, col·laboració amb associació de veïns, col·laboració amb totes les entitats de veí a veí i d'altres, doncs, que tenim damunt de la taula, doncs, diversos projectes, i donar suport a tot plegat. Un element que no s'ha dit fins al moment però crec que és important: es parla d'atur i es parla de necessitat de generar economia. Possiblement Sant Antoni sigui un dels pocs barris que tenim a Barcelona, o un dels barris més significatius on l'impuls de l'economia social, de l'economia solidària, pot ser més rellevant. I per tant, doncs, el compromís del futur, aspirar a futur govern de Convergència i Unió del districte, seria impulsar una estratègia clarament definida a reforçar tots aquells instruments dedicats a crear empresa vinculada a economia social, economia solidària, cooperativisme, etc. I creiem que és una manera de generar una
economia més dinàmica, que alhora també una ocupació més estable, i per tant doncs, en aquest sentit hi col·laborem. Una altra cosa que no he dit abans d'educació, però crec que és rellevant. Estem en un districte on tenim l'escola Ferran Sunyer com a escola d'infantil i primària, tenim la previsió de desenvolupar una gran reforma, un RAM, que millorarà les instal·lacions del Ferran Sunyer, i alhora posem en valor també escoles com l'Escola Pia de Sant Antoni, que al llarg d'aquests 200 anys d'història han fet una feina a favor de la societat, a favor de la ciutat. Va ser segurament en el seu moment, fa 200 anys, la primera escola demanada per l'Ajuntament de Barcelona que va prestar educació a moltíssima gent amb necessitat educativa, i de classes populars i de classes treballadores. Per tant, posar també en valor el llegat i l'actualitat de la feina que fan la gent de com l'Escola Pia de Sant Antoni. Gràcies, Gerard. I ara, finalment, acaba el torn d'intervencions. El representant i candidat a conseller del districte per Barcelona en Comú, Francesc Vangrillo. Bueno, moltes gràcies per aquesta invitació, sobretot a la xarxa de FEM Sant Antoni. Penso que és un dels grans valors que té aquest barri, el fet de que hi hagi una xarxa transversal que vagi més enllà de partits polítics i en la que diferents entitats molt diverses estan lligades. Bé, en el marc d'això, jo el que volia dir és fer una mica de balanç, perquè ara aquí fem el llistat dels equipaments, però hem de fer una mica de balanç amb un fet. A l'any 2008 va esclatar la crisi immobiliària, i aquest barri era un barri de classe mitja que després d'aquesta crisi immobiliària s'ha empobrit radicalment. Aquí hi ha unes escoles concertades i molta gent anava amb escoles concertades i ara no s'ho pot permetre. I això ha explotat. I ha explotat quan, de fet, hi havia unes promeses ja de fa bastants anys de diferents equipaments. I en aquest sentit, jo el que crec és que, a part de la llista que hem de fer, hem de prendre consciència de la gravetat d'aquest fet. I això no pot ser que en aquest moment diverses escoles públiques d'aquí, com Ferran Sunyer, com Joan Miró, com Dauró, estan tenint bolets i ja no tenen equipaments perquè han d'acollir una nova línia. En aquest sentit, no podem esperar més, i nosaltres, a part de les demandes que es comentaven aquí, crec que hem d'apostar radicalment, ja que s'ha obert l'espai de la Model, de crear una escola de primària perquè tots els bolets que s'han creat per aquí els puguem traslladar, i per tant creem una nova escola. No podem estar més temps esperant, i això ho podríem fer des d'aquest setembre. Els barracons de l'Institut de Viladomata, que ara no s'han instal·lat, també podem instal·lar uns barracons d'escola primària a la Model. El segon punt que volia dir, i això és una mica amb el tema d'educació, que és molt greu la situació que trobem aquí. L'altre és el tema sanitari. I amb el tema sanitari també s'ha fet la mateixa... jo recolzo les reclamacions que comentàvem del cap de Manso i de la privatització que ens estan emportant cap al Sagrat Cor, i que Barcelona té poder, i té poder per canviar i ser el cavall de batalla per un canvi de prou retallades sanitàries. I això és perquè tenim el Consorci Sanitari de Barcelona, que té el 40%, i per tant hem de parar la privatització de l'Hospital Clínic, l'has dit, amb la privatització de Barna Clínic, i a més hem de parar ja, demà mateix si entréssim, i reivindicar clarament amb la Generalitat, amb el Consorci Sanitari, que retornin tots almenys amb programes perquè puguem tornar a tenir el que tenim a Manso i que no ens ho podem deixar perdre. Per altra banda, en temes de desigualtat, nosaltres tenim un altre problema, que és que tenim una població molt envellida. Hi ha 1.800 persones soles, i bàsicament són dones, que viuen en aquest barri. I nosaltres hem fet diverses xerrades aquí perquè tenim tot un equip de gent i hem fet 4 sessions i posem en evidència que s'ha de fer un treball molt més acurat amb xarxa social que s'apropi a aquestes realitats, cosa que en aquests moments amb els serveis socials que tenen constantment rotacions, ens parlen els veïns fins a un 90%, no es pot donar un servei adequat en els serveis que mereixem. I en aquest sentit, nosaltres, una mica després entrarem en el tema econòmic i del mercat, però creiem clarament que cal fomentar activament el
desenvolupament comunitari i la participació en la xarxa associativa i veïnal, i que per tant l'equipament de Calàbria 66, que estava promès segons conveni el setembre de l'any passat, no el tinguem segur aquest setembre, i a més amb autogestió veïnal. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Francesc. Bé, jo estic al·lucinat perquè estem complint els terminis del temps més o menys d'aquest primer bloc. Ara, després de les intervencions dels representants de les organitzacions polítiques que es presenten a les eleccions municipals, ve el torn de les preguntes que fan els representants de les organitzacions, de les entitats cíviques i veïnals. Aleshores, les preguntes les faran ara ells totes alhora. Vull dir, en primer lloc, de l'organització de veí a veí, César Reyes farà una pregunta. Tot seguit, de treballadors del Camp Manso, Esperanza Fernández farà una altra pregunta. I finalment, de l'AMPA, Ferran Sunyer, Xus Blanco farà una altra pregunta. O sigui que ja us toca a vosaltres. Va bien, hola, buenas tardes vecinos. Hemos visto aquí diagnósticos acertados. Francesco, Ruggiero han sido muy certeros en resaltar algo que el último índice de renta familiar disponible pone en evidencia, ¿no? Es que se acopla ahí, perdón. ¿Aquí? Ah, aquí. Ah, la gente, bueno. La brecha entre la gente que tiene más y menos personas se ha... ¿Aquí? Aquí. Aquí, ahora. Bueno, la pregunta es para ellos, pero bueno, os veo a vosotros. Es evidente, ¿no? Y el barrio San Antonio está entre los barrios con menor renta familiar disponible. Estas son estadísticas del 2013. La realidad, los vecinos la conocemos en el día a día, hoy. Y hay una red vecinal que vosotros también habéis mencionado que conoce esa realidad, que ha hecho ese diagnóstico desde el momento en que ocurría y está actuando en consecuencia, ¿no? Esta red vecinal, nosotros la equiparamos a las infraestructuras que hacen que funcione una ciudad, la red eléctrica, el alcantarillado, pero es una red hecha de relaciones entre vecinos y que funciona. En época de Smart Cities, movilidad y estas cosas, esto demuestra que una ciudad la hacen sus ciudadanos, que son inteligentes. Entonces la pregunta es, ¿qué compromiso podríais dar a esta ciudadanía inteligente que el domingo vamos a ir a votar y sabemos muy bien que existe esa red de apoyo entre nosotros y que necesita ser, en primer lugar, conocida, entendida, apoyada y cuidada? Pues la pregunta es esta, ¿no? Gracias.